Com a grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya més MDC Avancem, volem posar especial èmfasi en el primer dels acords d'aquesta moció. Donar tot el nostre suport al Govern de la Generalitat i al Parlament de Catalunya perquè facin efectiu de manera immediata el mandat popular del referèndum del passat 1 d'octubre, en què una àmplia majoria, tot i la violència exercida per la Policia Nacional i la Guàrdia Civil en moltes poblacions d'aquí veïnes, vam decidir que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. Efectivament, també valorem molt positivament que una possible amplíssima majoria d'aquest ple condemni la violència exercida sobre persones i institucions i s'exigeixi l'aturada de l'aplicació de l'article 155. Sobretot si d'aquests 27 regidors i regidores que estem en aquest ple ho aproven 21 regidors i regidores. Convido a sumar-se, juntament al PDeCAT, a CUP i Esquerra Republicana, al grup municipal dels socialistes i que contravinguin, sisplau, el que està dictaminant el Partit Socialista Obrer Espanyol. Però insisteixo, l'aturada del 155 no es fa només amb unes eleccions autonòmiques. Es fa aixecant la suspensió dels efectes de la declaració d'independència i deixant entrar en vigor la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República, que preveu un període de 6 mesos de procés constituent, al qual podem sumar de ben segur més forces polítiques, i passats aquests 6 mesos fent unes eleccions, però no autonòmiques, sinó constituents, per tal que aquests membres escollits de l'Assemblea Constituent elaborin la futura Constitució de la República Catalana, que també haurem de referendar, i finalment escollir el primer Parlament de la nova República Catalana. Aquest és el camí, i aquest és el veritable camí per trencar de manera definitiva amb el règim del 78, que s'ha comprovat que no ha tingut èxit en realitzar un encaix o no un encaix en un estat plurinacional i, a més, acabar en qualsevol resta del règim franquista. Per tant, per aturar l'article 155, proclamem la República. A més, no oblidem i no volem oblidar pel que ens han fet passar i pel que ens estan fent passar el govern espanyol. No oblidem i no volem oblidar a quin setge ens està sotmetent des de fa mesos, entrant a impremtes a la recerca de paperetes, entrant a fàbriques a la recerca d'urnes, confiscant-nos material de campanya pel referèndum, intentant entrar a seus de partits polítics, obrint correspondència adreçada a ciutadania d'aquest país, intervenint-nos als comptes de la Generalitat, entrant a conselleries, detenint a càrrecs i funcionaris públics, Lluís Salvador i Josep Maria Jové, pagant-nos el dia 1 d'octubre amb porres, obligant-nos a entrar paperetes i urnes de manera clandestina com si fóssim ben una dictadura, produint-nos angoixa i ansietat durant tot l'1 d'octubre per si venien a pagar-nos com havien fet en altres municipis veïns, intimidant-nos amb la presència de més agents de la Policia Nacional a la nostra ciutat i als ports, querellant-se contra els membres de la mesa del nostre Parlament i citant a declarar 700 alcaldes i alcaldesses, entre els quals el de la nostra ciutat, el senyor Carles Pellicer. Detenint els líders de l'ANC i Òmnium, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que avui serà la 8ª nit que dormen a presó, quan si per alguna cosa es distingeixen és per haver organitzat manifestacions impolutament pacífiques, amb cap mena d'incident en tots els anys que estem sortint al carrer. Sisplau. Gràcies, senyor alcalde. La qual cosa ha generat admiració per tothom a nivell internacional. I per acabar-ho d'adobar, acordant l'aplicació de l'article 155 d'una Constitució que no ens representa a molts i que pretén cessar el president del nostre govern de la Generalitat, el vicepresident i els consellers i conselleres
del govern, que van ser escollits a partir de les eleccions del 27 de setembre de 2015, les eleccions amb més alt percentatge de participació de la nostra història. Pretenen desproveir de funcions el Parlament. Pretenen sotmetre el cos de Mossos d'Esquadra al dictat del ministre d'Interior. Pretenen censurar els mitjans de comunicació públics. Això no és l'aplicació del 155. Això és un cop d'estat amb totes les lletres. Sembla talment que visquem en una pel·lícula de por. Però se'ls hi escapa una cosa. Ja no en tenim de por. L'hem perduda tota. Al govern i al Parlament els pertoca aixecar la suspensió de la declaració de la independència d'immediat. Vam acceptar, amb més tibantor o menys, suspendre'n els efectes durant unes setmanes per dialogar amb l'estat espanyol. Vam demostrar la nostra bona predisposició al diàleg, a parlar en una taula d'un conflicte polític que hi ha i de resoldre'l com a demòcrates. Molts ja sabíem que això era quasi una utopia i així s'ha anat demostrant, la qual cosa ara ja ens habilita per declarar la independència i seguir el nostre camí. El govern i el Parlament, deia, els correspon això i recórrer les vies que calgui per defensar les nostres institucions. Però no obviem que a tots i a cada un de nosaltres ens correspon també tornar-nos a mobilitzar. Mobilitzar-nos com ho vam fer l'1 d'octubre, com ho vam fer en la vaga general i en l'aturada de país del 3 d'octubre. Mobilitzar-nos com ho vam fer dissabte a Barcelona i també a Reus. Siguem conscients que a partir de dijous o divendres, la gent, tots i cada un de nosaltres, farem molt per evitar l'aplicació del 155 i per tirar endavant la independència i la república. Si cal, anirem al Palau de la Generalitat i al Parlament, i tot apunta que caldrà anar-hi. D'aquí a molt poc, l'estat espanyol perdrà irremeiablement a Catalunya, com en segles anteriors va perdre colònies que fins a l'últim segon va negar que perdria. I Catalunya, d'aquí a molt poc, guanyarà la república. Conjurem-nos i la victòria serà nostra. Visca Catalunya lliure! Sisplau.